5, 4, 3, 3, 3. El Club Super 3 va néixer el 1991 a TV3. Era un programa destinat al públic infantil. Aquí ja arriba Caroler. Tin, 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 tiqui, tiqui, tin, tin, tin. Va innovar en el fet que entre sèries hi havia esquetxos de la família del Club Super. Andarai La primera família del Club Super 3 va durar des del 1991 fins al 1999. I tota aquesta història va començar quan l'11 de febrer d'aquell mateix any es van començar a emetre esquetxos per fer participar i interactuar a tots els nens d'aquest club ple de diversió. A més, els nens passaran a ser súpers quan obtinguin el seu carnet i també formaran part del club infantil més important d'Europa. S'acosta una mà volant, porta la força al guant. Aquest carnet, a més, permetia i permet realitzar activitats amb un descompte i fins i tot gratuïtament. El primer personatge del Club Super 3 va ser la Nets, encarregada de llegir les cartes dels súpers. Aquesta es convertiria en Nets 2 i rescataria en Petri a les mans de Marcel, el virus que en principi volia acabar amb el Club Super 3. He sortit d'un volcà, faig pudor de votar. Super Club de saldos i rebaixes. No te'l creguis, Super. Maga zero, abans hauràs d'atrapar els maniquís. Maniquís vivents, Petri, fugen corrents. Va, Petri, anem a celebrar el 5è aniversari. Caso l'hostaler, torneu aquí ara mateix. També hi havia la Doti, que li agradava anar vestida de vermell. Era la reportera del Club Super 3. Alias Gel. Quina marxa, quina marxa! Estic feta polsa. 3 dies i 3 nits sense parar. Voleu veure? Noti pres, enviat especial del Club Super 3. I com no oblidar-nos del Petri, que amb el seu Petrifax instal·lat a l'abdomen enviava... Aquest Petrimapa està malament. No ho entenc. La Nets me'l va donar amb les Petri indicacions exactes per arribar al Petri Pol Nord. El Magazero m'ha canviat el Petrimapa. Així no podré trobar mai a la noia i poder-li donar les vostres Petricartes. En Petri feia servir el prefix Petri en totes les seves paraules, com per exemple, patrillons. Quina llàstima que Petri desapareixés. Durant l'etapa 99-2003 es van realitzar els primers canvis. L'aparició del K3 i un nou personatge, la Viviana, que substituiria la Nets, tant en ment com en persona.
Súpers que avui feu any. A la 1, a les 2, a les 3. Petri, per molts anys. Súper 3! Viu! En Krust va ser el successor d'en Petri i va néixer la campanya dels Petriclons per salvar-lo de les garres d'en Magazero. Però a l'etapa final del 2004-2006, en Krust va caure a les garres de la ruïnosa Rata 2, gràcies a les ruïnosetes. Però en Krust intentaria seduir-la per escapar d'aquell parany. Giga glamurós. Per celebrar el triomf de Teleruïnosa. Res millor que una cançó ultra esplendorosa. Per tots vosaltres, energúmens sense criteri, la cançó Ruifaximàtic. I Telerui més que res, club de coloraires, fashion, glamour, luxe i any ruïnós, i visca la gratandós. Telerui més que res, club de coloraires, fashion, glamour, luxe i any ruïnós, i visca la gratandós. En l'Èmec és un sonat. En Cruzonari s'ho escalivat. Tots dos l'han ben espifiat. Telerui ha triomfat. L'evolució de la Viviana va ser la que és, que va sortir del programa Ni gat ni gos, atrapada pel Megacero i la Ruïnosa. Aquí també hi tens entrada lliure amb el carnet. Primer vol de la què és. Ho sap tot del Club Super 3, però no se n'acaba de recordar. I de la Crustiola, que te'n recordes? I tant! Què, fes via saludar-la, que fem tard. Hola, Crustiola! Amb l'arribada del nou mil·lenni, en Tomàtic, hola Tomàtic, passaria a tenir la seva secció pròpia, el Top 10 Tomàtic, on feia de DJ i proposava concursos. Les línies segueixen obertes per a tothom que tingui alguna cosa per preguntar o explicar. Endavant! Tomàtic, últimament no sé què passa, que les aixetes em parlen. Au, va, no diguis mentides. Ho veus? Les aixetes em parlen. Em dic Miki. El meu número de súper és el 3, 4, 5, 5, 3. M'agradaria veure una noia despullada. Súper! Te n'ensenyaré no una, no, un munt i tota la seva parentela. Una noia, dues noies, els seus cosins, la tieta, el cunyat, el gremi de pastissers, els corredors de fons i tot un equip de futbol. I a qui no li agradi, que s'hi posi fulles, com jo, que no me les trec ni per dutxar-me. El 12 de setembre de 2006, la ruïnosa Ratan 2 va atrapar tots els personatges del Club Super 3 en un forat màgic. Ruïmona, cruel, aixafa guitarres. Per tots els fan ruïnosa, no toquis la ruïmàquina, està a punt de capgirar el temps. Això mateix, reiet de Pixelàndia. Faré que Teleruïnosa es perpetuï per sempre. Més potència! Crustilleres, què passa? Anem enrere en el temps, però massa enrere, súper! Tengo a desaparèixer en el temps! Què ens passarà? Desapareixerà el Club Super 3! Això mai que és! El Club Super 3 continuarà mentre hi hagi súpers! Grava-t'ho al Crustó Súper! Anem on anem, sempre en recordarem! Fins mai, petits energúmens! No us trobaré falta ni una mica! Uau! No, no! Us porto a la Gretel! Petripiru, papiru... Ai, no! Fins aviat, súpers! Un club de pes! Club Super 3! Súpers! Ens ho hem passat superbé amb vosaltres! N'hi ha hagut per sucar-hi! Croissants! Fins sempre! El 2009, a la festa dels súpers, i sota el lema Volem Canal Super 3, va néixer el nou canal de programació infantil de la Televisió de Catalunya.
Benvinguts al canal Super 3. Els meus personatges de la família Super 3 són en Roc, en Rusty, en Pau, l'Àlex i la Nina. Aquest no és un club privat. És un club molt animat. Que tothom es pot fer seu. Només cal ficar-hi un peu. Ja n'hauràs de buscar més. Aquí trobaràs de tot. Com aquest club no hi ha res. Benvingut al Super 3. Benvinguts al club. Benvinguts. Benvinguts. El dimarts va celebrar-se la 60a edició de la nit de Santa Llúcia i el Club Super 3 va rebre el segon Premi Òmnium Cultural de Comunicació degut al seu 20è aniversari.